Esta nova de personatges, esta és una història. Vosaltres recordeu, un o altre deu recordar, la gent jove no, però antes no teníem neveres a casa, que els aliments podíem posar conservadors. El que se feia era posar-los a secar, bé en balcons, en finestres, allí se posaven les botifarres, les llonganisses, els bombells, i això donava peu a que els joves, quan se n'anaven a berenar, si no hi havia diners per comprar el berenar, agarraven una canya, li posaven, com se diu, Fernando, això que es posa una falç xicoteta? Un falsó. Un falsó, això. Se posaven un falsonet a la punta d'una canya, en el balcó, xac-xac, les botifarres, les llonganisses, totes per avall i es posa a berenar. Menjar, beure, més beure, algo més de beure perquè menjant tenien poc, i la cosa acabava anant, jo què sé, baixant pel camí a la mar a redolons, no? I a collir gent no estava, i a robar melons. I la cosa més o menys acabava cantant una cosa així a París. A veure, Agustín, com ho faries? Ya la ves la gente, ya la ves la gente. Ya que has explicado todo. Vaya. Y a la pobre Magdalena le han pillado les botifarres de la finestra de banda que les tenía penjades. A la pobra Magdalena li han pillat les botifarres de la finestra de l'horta que les tenia penjades. Sa mare sempre li dia, sempre li estava dient